persona que menja molta botifarra i també escriu molt bé és el Dani Ferrer. Que vinga aquí, sisplau. Tinc notable fe en el devenir. Tinc la nostàlgia viva de records. Tinc la paciència feta de bricolatge. M'apassiona mullar-me sota la pluja. Amagues certa recança a expressar els teus temors. Renegues quan no tens motiu per fer-ho. Reblaneixes els sentiments tornats roca. Conserves el seu somrís en la retina. Es ruboritza en tocar-te la mà. Encabeix l'amistat en una encaixada de mans. Fa dels vincles de germanor constatada simpatia. Fa gargots personalitzats al gust del consumidor. Jo, tu, ell i ella ens endiumengem un dilluns a la tarda. Sucumbim als plaers golafres en aquest àpat. Distenem una conversa amb bon cafè. Maldem per fer-nos amics de tothom. Aquí fan coses molt interessants. I una de les coses interessants que fan és un taller de radioteatre. Han recuperat el radioteatre de tota la vida, aquell que feia la cadena SER de Barcelona als anys 50-60, amb l'objectiu de que vingui la gent a escoltar radioteatre en directe, cosa que abans era més complicat. I què han fet? Doncs tenim una autora que és especialista en relats, una relataire, que és la Maria Aguilera, i van adaptar dos radioteatres. El primer es titula Pasillo. Quan vulguis, Khalid. La tarde en que alquilamos la casa, nos gustó el pasillo. Tan largo. A esa hora entraba la luz por las ventanas del comedor y dijimos, ¡qué bonito! ¡Qué alegre! Abrimos las puertas y cada habitación fue una sorpresa. Ven, mira la cocina. Aquí en el dormitorio grande, ven aquí. Este pasillo es muy estrecho. Nos dijo el señor de los muebles. Va a ser difícil entrar el sofá y tendremos que desmontar el armario. Nuestro pasillo no nos parecía estrecho. Entonces no lo era. Nos gustaba experimentar y lo pintábamos a menudo. Blanco, marrón, verde musgo. Tuvo 2 rayas rojas a juego con las puertas. Parece un aparcamiento de coches, dijo mi padre aquella vez. Últimamente nos costaba encontrar un color que le devolviera la luz. Quizá fue que edificaron una casa demasiado alta enfrente. Cuando volviste después de todo aquello, me pareció que eras más grande, que no podíamos cruzar en el pasillo sin chocar. Así que me quedaba un rato más en el baño hasta que te oía llegar al recibidor. A las 8 salíamos juntos de casa, uno detrás del otro. Una mañana te diste la vuelta sin avisar. Habías olvidado las llaves. Nos paramos para no tocarnos y dijimos... Perdona. Los dos a la vez y sin mirarnos. Ayer era domingo y después de comer te tumbaste en el sofá. Te despertó el timbre del teléfono. Todavía tumbado me hiciste un gesto con la mano y te aclaraste la voz para decirme... Deja, yo contesto. Te fuiste a hablar con el auricular pegado a la oreja. Este pasillo es un túnel. Gruñiste al regresar con cara de mal humor. No tiene remedio. I ara donem la benvinguda a un home molt elegant, molt atractiu, una persona que podríem dir que ho té molt i molt clar i que algun dia voldria ser rei. La putada és que si no neixis rei és difícil que ho siguis. Francesc Tàrrega, sisplau. Ens hem de traslladar aproximadament als anys 50 a una Espanya molt diferent de la que tenim ara. Sí. Es titula Pescar al rall. Encara era molt menut. Tindria només 10 anys quan m'abuelo, conegut com el tio Pepe el Negre, un bon dia se'n va endur a la mar a pescar al rall. Em va estranyar molt perquè m'abuelo mai no m'havia portat enlloc. Però com que necessitava algú que l'ajudés a dur la xarxa, el cabasser en la verena, l'aigua i la tuella on depositar la futura incerta pesca, aquell dia em vaig sentir afortunada d'acompanyar-lo. En realitat, ell sempre anava amb Pepe, el meu germà gran. Era el seu primer net i, per tant, el seu preferit. Predilecció que mai no va amagar ni a la resta de fills, ni als seus nets i a les seves netes. Ell ja estava retirat de tot. Ara eren els fills els que s'ocuparien del conreu de les terres, tant de l'horta com del secà. Tan sols anava als camps de conreu quan, de tant en tant, el cridaven per a fer rassar. La compra d'ametlles, taronges o raïm moscatell. Era un autèntic especialista
buscat amb el difícil art d'aferrassar. La vida és un poema inacabat, que només finalitza en soledat quan coneixes el vers punyent perdut en la felicitat del temps infinit, l'únic final inconfessable. Ja és tard, poema clos i inèdit, matins de flors diàries de safrà recollides una a una endins teu. Pels peus freds entra un silenci endurit que empastifa la poesia. El destí ensupit s'enfonsa al cap fred rere la por del rigor mortis. A la nit bruta de plom t'assabentes si paga la pena haver llegit i escrit a les fosques malversant el temps. Sí, davant teu, amor meu, he adormit la tenebrositat amagada als secrets. Bruts errors d'experiència rovellada. L'esma sense picolar, sense esmolar, en paraules precises al meu comiat. Ara que el sol és negre per sempre, em pregunto si tot ha estat un petó inacabat o la lluspira que ha caigut dins del descosit clos del teu vestit, com una carícia viscuda a poc. Mans obertes esperant-ho tocar el cel.